Vinga, molt bones a tots i benvinguts un dia més al vostre canal de fibromiàlgia, el canal Fibrosos. Anem a realitzar un nou vídeo pel canal i en el dia d'avui volia que fos un vídeo bastant espontani. De fet, el primer que us volia transmetre era el que he sentit aquest matí. Ha sigut un sentiment molt il·lusionant i el volia compartir perquè, bueno, doncs com quan te sentes a teràpia i comença la teràpia, no sempre la teràpia té que anar de coses que han anat malament o de dolors o de coses dolentes, no? Moltes vegades simplement una teràpia pot ser de tractar, de posar-te més en valor i de compartir que estàs bé i que les coses a vegades van bé i doncs, havia pensat que avui seria interessant fer un vídeo més encarat en lo positiu, dins d'aquesta ambivalència que té la fibromiàlgia. Doncs quan sents que estàs bé dintre del que cap i que ho pots disfrutar una mica, és una sensació molt bonica que a vegades sí que et pot confondre a pensar i a dir, hosti, que estic millorant, i la realitat no és que estiguis millorant, simplement que tens dies més bons i que la malaltia et permet gaudir una mica més de la vida i et recorda això una mica, doncs, aquella persona que eres abans i que podies disfrutar més plenament i més lliurement de les accions que duguessis a terme o activitats que duguessis a terme al llarg d'un dia, no? I una mica això és el que volia compartir. Aquest matí he sortit doncs del gimnàs, que aquests dies m'estic trobant més o menys bé perquè, bueno, quan fa una temperatura més o menys com una d'aquests dies que és bastant suau, sí que amb els anys he anat observant que el meu cos es comporta millor. Diguéssim, el que són els dolors, els malestars, les infeccions recurrents, tot això em disminueix quan la temperatura se sosté en uns nivells més o menys, per dir-ho d'alguna manera, suaus, no? Una de les coses que he observat és que no em funcionen gaire bé les temperatures extremes, ni bastant fred ni bastanta calor. Aquests dos extrems em porten a tenir que estar, segons com, dies fins i tot tancat a casa perquè no... En el cas de l'estiu, quan la temperatura és molt alta, venint aquestes onades de calor i es mantén els dies, m'obliga a estar tancat a casa amb l'aire condicionat perquè és una mica difícil d'explicar la sintomatologia, però cognitivament i mentalment doncs, em distorsiona bastant, em costa molt pensar, em costa molt ser funcional, moure'm i puc sortir una mica al matí al vespre, però el que és durant el dia me té sotmès la malaltia, per dir-ho d'alguna manera, no? Però això no és el cas d'aquests dies, en el qual doncs, estic vivint com una mena de bombolla, per dir-ho d'alguna manera, com en una nube rosa, que es diu, i estic podent disfrutar doncs, bastant. I aquest matí doncs, sortia del gimnàs i m'ha vingut aquest pensament de dir, ostres, surts gaudint d'una manera, o sigui, et sents tan satisfet que el que et ve al cap és, ostres, és que realment no demano res més en aquesta vida. La fibromiàlgia, si algú té, és que quan et trobes mitjanament bé, valores moltíssim, moltíssim la vida, perquè de veritat us ho dic, el fet de que la malaltia m'hagi permès, el cos m'hagi permès poder anar avui a una activitat al gimnàs, dutxar-me, socialitzar una miqueta d'una forma normal, sortir, preparar-me el dinar, menjar i sortir inclús a la tarda una estona, ostres, m'he sentit ple i te dones compte de que amb molt poca cosa sóc feliç, saps? I en aquest sentit, doncs, n'estic molt agraït i ho volia compartir amb tots, perquè crec que és on podem ficar el foc positiu, no? Dins d'aquesta malaltia en els dies que ens trobem bé, perquè al final podria ser una malaltia amb la qual em tingués sotmès sempre, de que no hi hagués cap oscil·lació, però la realitat és que, dintre el que cap, uns certs mesos a l'any, quan les temperatures són una mica més suaus i una mica les condicions s'alineen, doncs puc arribar a disfrutar una mica d'aquesta vida, perquè clar, el que comporta la fibromiàlgia quan tu no estàs bé és que t'incapacita al límit de viure un dia a dia normal, dur a terme les tasques de la vida diària d'una forma normal. En el meu cas, no dutes a l'extrem de dir no em puc vestir, no em puc dutxar sol, que hi haurà persones que potser sí, però sí en el sentit de desenvolupar un dia normal, doncs aixecar-me a l'hora, a esmorzar bé,
anar a treballar, preparar-me el menjar, doncs, la meitat d'aquestes coses, com ja he explicat en algun vídeo, no les puc dur a terme. I és la realitat dura amb la qual me sotmet aquesta malaltia quan les condicions comencen a ser desfavorables. No? Però bueno, en el cas del dia d'avui doncs estic molt content per això, perquè penso, ostres, és que quina sort poder viure ni que siguin dels 12 mesos que té l'any 3 d'aquesta manera, saps? Doncs mira, ho agraeixo, perquè he patit tant, i ens fa patir tant la fibromiàlgia quan estem malament i ens limita tant, que tens unes ganes de viure quan et trobes bé, no? L'altre dia ho vam comentar això una mica en el grup de teràpia de fibromiàlgia en el qual participo, que la terapeuta ens diu una mica això, no? De que hem de vigilar amb el PEM, que el PEM, per si no ho sabeu, bueno, un altre dia farem un vídeo més explícit parlant del PEM, però és una mica són els factors que augmenten el dolor i el malestar, no? I amb el que venia dient, doncs clar, ens recomanava una miqueta que no ens motivéssim quan ens trobem una mica millor, perquè llavors generarem brots de fibromiàlgia gratuïts, per d'alguna manera, no? Que el cos està reaccionant bé una mica en el dia a dia i tu vas i amb tota la motivada, vinga, ara me'n vaig a caminar 10 quilòmetres, ara no sé què. I llavors empitjores quan les condicions les tenies a favor, per d'alguna manera. No sé si m'he explicat bé. I té raó, però jo li vaig contestar, és que són les ganes de viure. Dic, és que clar, se't barreja la consciència de malaltia que has de tenir, saber portar-la, saber-te dosificar, de dir, vale, em trobo bé, però ei, si puc anar a córrer 10 quilòmetres, millor en corro 5 i l'endemà estic bé i em puc tornar a córrer 2 o 3. Jo prefereixo poder sortir una mica cada dia que no sortir un dia, matar-ho tot i tornar a estar una setmana fotut a casa, perquè has de tornar a començar el procés d'acceptació, de fer-te el treball de que saps el que toca, de que ara no podràs estar bé, que no podràs sortir, que no podràs anar a caminar, bueno, tot el que comporta. Aleshores, doncs val la pena, com molt bé ens recomana la terapeuta, dosificar-te, no? Però clar, es barreja això, es barreja aquesta emoció brutal d'aquesta contenció que et genera la fibromiàlgia a l'hora de disfrutar de la vida i de gustar-la, doncs molts dies, no? Perquè ens perdem molts dies de la nostra vida. Una de les coses que no veu la gent i que hem de visibilitzar és aquesta, que no és que no vulguem participar de la vida, és que la malaltia ens obliga, ens reté a cuidar-nos molt, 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 i això passa sobretot per molt descans i estar a casa, perquè a la que surts, a vegades fàcilment empitjores, vols fer una miqueta, clar, costa molt sortir i donar poc de tu. Sí que hi ha activitats en què et pots dosificar, però per exemple, si vas a la feina, doncs vols fer la feina mitjanament bé. Clar, ja t'obligues una miqueta més, ja recaus, i l'endemà estàs pitjor, tornes a anar enrere, i la gent amb fibromiàlgia m'entendrà, tornes a iniciar el procés del qual havies començat, tornes a empitjorar de la faringitis o per on haguessis començat, o aquell dolor, bueno, la migranya, el que sigui, no? I bueno, doncs això, volia compartir aquests moments de plenitud i ficar el foc en això, que sí, que hi ha molts mesos de l'any i dies que ens perdem d'aquesta vida, però n'hi ha d'altres que els podem disfrutar. Clar, quan és complicat dir això? Quan estàs malament. Allí és quan hem de fer més aquell treball d'acceptar la frustració, acceptar que és així, que jo crec que amb els anys ho anem portant millor, no acabem d'acceptar del tot perquè és molt dur, és molt difícil acceptar-ho al 100%, amb això concordem moltes persones amb fibromiàlgia, però si més no, i com que ja ho has viscut un any i un altre, doncs bueno, ja estàs una mica mentalitzat. Però bueno, que jo el missatge que volia dir una mica és això, que si us trobeu una mica bé, que ho disfruteu, que sent conscients d'això que es diu, no, a teràpia, de que si la malaltia ens dona la mà, no agafar-li el braç, per d'alguna manera, no fer excessos, que al final aquesta malaltia va d'això, de que a vegades un dia fer 5 quilòmetres no és un excés i un altre dia agafar un vas d'aigua és un excés. Mana la malaltia, és ella la que ens diu, la que ens dona permís. Quan nosaltres ens passem aquest permís per un lloc és quan venen més conseqüències. I dit això, doncs, disfrutar d'aquests momentets, compartir-los amb la gent, socialitzar tot el que puguem, participar tot el que puguem dintre de les nostres capacitats i gaudir. I entre tots visibilitzem aquesta malaltia que al final encara ens permet
fer certes coses i ser algú dintre del dia a dia, encara que puguem fer menys coses que abans, però ens permet ser algú, comunicar-ho i arribar a la gent, no? Dit això, pues res, que tingueu un molt bon cap de setmana i recordeu, com sempre us dic, que us recordeu que sou una gran història de superació, perquè això és molt important que ens ho diguem, si no cada dia de tant en tant, perquè és així. Jo un dia, me'n recordo fa 2 anys, vaig anar a córrer per un camí, que a mi m'agradava molt anar a córrer, activitat la qual he hagut d'anar disminuint, sobretot a l'hivern, que és quan no la puc dur a terme de cap manera. I un dia vaig tenir visita amb la psiquiatra i en aquell moment encara ben just se m'havia diagnosticat de fibromiàlgia i jo estava molt perdut i molt disgustat amb la vida. I li vaig comentar, dic, és que pensa, perquè jo no sabia com ja expressar el meu malestar, el meu dolor i fer-me visible, no? I jo li vaig comentar a la meva psiquiatra, dic, és que pensa que agafo un camí i me'n vaig a córrer. Això també perquè jo vaig estar ingressat al centre d'addiccions, llavors jo he hagut de readaptar el meu tractament. El meu tractament al centre d'addiccions era molt rutinari, ves a córrer, ves a tal... Bueno, doncs per generar benestar, però clar, se me va quedar antiquat al desenvolupar aquesta nova malaltia, l'he hagut de readaptar, ¿vale? Però bueno, jo sabia que havia de fer moltes coses per cuidar-me i per estar bé, i el córrer l'intentava mantenir. I se'm creuava una mica ja aquesta malaltia, com dient-me, la fibromiàlgia m'estava dient, hauràs de remodelar aquest exercici que t'està anant tan bé per sortir del malestar. Doncs això que dia, amb la psiquiatra doncs li comentava i li explicava, dic, és que pensa que jo vaig a córrer, perquè és així tal qual, i sento que m'he de caure, a la següent passa m'he de caure, perquè quan la fibromiàlgia t'apreta molt no pots sortir a córrer, doncs jo en aquells temps ho feia. Evidentment empitjorava, em costava al dia següent respirar, no sabia el per què, em quedaven moltes coses per entendre encara. Evidentment, jo ara si veig aquests símptomes significa que l'endemà he de deixar de córrer, afluixar, parar l'esport, prendre'm un calma, fer-me una tila, fer-me el llit com a molt i l'endemà passat ja veurem com reaccioni. Però jo me'n recordo que li explicava això molt disgustat a la psiquiatra per veure si em comprenia, no? I va ser quan vaig connectar amb aquesta frase. En aquell moment estava comentant-li això a la psiquiatra i vaig pensar, és que té una gran història de superació, tio. O sigui, escolta't bé el que li estàs dient a aquesta persona. Li estàs dient que sense poder anar a córrer, tu t'aixeques i te'n vas a córrer. Perquè sents que d'aquesta manera lluites per la vida, vols estar encaixar dintre d'aquest món, vols sentir-te bé amb tu mateix, lluites contra l'altra malaltia, contra el que faci falta, con tal de tirar endavant, no? Dic, ets una grandíssima història de superació, perquè per una altra persona sortir a córrer és el més normal del món. No, per una altra persona amb salut, evidentment, no? Ara les envejo molt jo amb les persones amb salut. Hi ha aquella frase de que la salut ho és tot, doncs bueno, és evident. Una vegada desenvolupes una malaltia d'aquestes, et queda ben clar. I des de llavors se'm va quedar gravada aquesta frase. Ets una gran història de superació, perquè de veritat, quan una persona amb fibromiàlgia la veus sortint a córrer, la veus preparant-se el menjar amb il·lusió, rentant els plats després, està duent a terme un combat, segons com, però sèrio. I això és algo molt normal per a les persones que gaudeixen de salut. El que passa és que nosaltres no se'ns veu. Tu em veus a mi i dius, mira, aquesta persona té salut com qualsevol altra, i no. Hi ha un fusible que està fos i si tens gast provoca unes davallades d'energia que t'obliguen a aturar. I dit això, doncs el que us deia, que m'enrotllo molt, que gaudiu del cap de setmana, el proper dilluns realitzaré un vídeo perquè és el Dia Mundial de la Fibromiàlgia, intentaré fer un vídeo explicatiu del que és la fibromiàlgia, aprofundint una mica amb el tema, doncs una mica des de com la visc jo, i sobretot deixant ben clar que és una malaltia greu, perquè no t'incapacita en tot moment de totes les teves capacitats, però en certs moments t'incapacita i molt de certes capacitats. I això és el principal que vull que vegi la gent i que conegui, no? Dit això, doncs, bon cap de setmana i recordeu que sou una gran història de superació. Adeu!